Hola, Maria. Hola. Esteu la Maria, està el Ramon i està l'Antònia. I estem tractant de buscar la fotografia, no?, de la Torre d'en Jordà. Aquesta és la Torre d'en Jordà. Tenim unes miniatures en blanc i negre amb les fotografies que tenim a l'aula, a la galeria fotogràfica del bloc de memòria de barri. Doncs llavors... I estem buscant on estava localitzada la Torre d'en Jordà. I és molt probable que la Torre d'en Jordà estigués on ara és la Seguretat Social. I això està agafat des de baix. I el més segur és que baixessin. Els homes clar, baixaven d'aquí. Aquesta gent baixava d'aquí. Venia per aquí, baixava, mira. I la torre quedava aquí al fons. Això és la torre de Jordà. Val a dir que estem a la Ronda de la Torrassa, número 97 i 99. Abans la Ronda de la Torrassa estava molt deserta i hi havia una torre, que és el que estem buscant. I ha d'estar entre aquests dos números. Què creieu que és, el 97 o el 99? El 99 sé no. Però com que jo tinc aquí el 87, això em fa confondre. El 87? Sí, però... El 87. I això sí, el 99, els números de les fotos. La numeració a vegades el va estar un número o dos, de les fotos, la numeració de les fotos. No. Això no, és el 87, numeració de fotos. Bueno, doncs... Això era la casa de Jordà, això segur. Sí que ens recordes d'haver vist aquí la torre? Home, i tant, i tant. Passaves per aquí i veies com una bassa, bueno, un lloc com per banyar-se. Però clar, jo vaig venir aquí ja al 63. No, doncs... I això devia ser molt abans. El 63 hi era ja. Encara estava. És que jo no me'n recordo ara el que hi havia aquí. La torre d'en Jordà, segur. Segurament que sí. Carai, estic contra això, home. Necessitem amb la Carmeta, pel proper dia. Però bueno, li farem la foto. No, i buscar-ho també a l'ordenador. Els mapes d'aquesta Torre d'en Jordà. Buscar Torre d'en Jordà, aviam en quin emplaçament estava. Aquí, segur, no? Per això, llavors ja no hi ha cap dubte, ja llavors se posa. L'antiga Torre d'en Jordà estava aquí. Fer una fotografia com que la tenim fotografiada. Jo me'n recordo de la Torre d'en Jordà, de sentir-la moltes vegades, però no me'n recordo d'on era. Doncs anem a fer la primera foto? La primera foto. Molt bé. Vinga, qui s'anima a fer la primera foto? El fotògraf. Fotògraf? Què agafo? A partir d'aquest puntal d'aquí? No, jo no. Jo és antiga, jo ja sabeu que té 30 anys quasi. De blanc a blanc. I la Seguretat Social, no? Sí, la Seguretat Social, sí, claro. Tot el que és aquest tros. El Ramon està preparant la càmera. Què és el que hi ha? Ja està feta la foto? És una mala hora, per fer aquestes fotos. Sí. Aviam, què ha sortit d'aquí? A veure què ha sortit. Aquestes casetes petites són aquestes